A nivell europeu existeixen multitud de programes relacionats amb la protecció de les famílies i en l'exercici positiu del rol parental. Molts d'aquests programes comparteixen l'objectiu de millorar la competència de l'exercici del rol parental i de donar suport als pares i a les mares en la promoció del desenvolupament dels seus fills. Ara bé, el que avui presentem és un programa que va més enllà d'un programa d'intervenció per la seva innovador mètode, no? En el sentit que supera el format clàssic de desenvolupament de competències d'un programa d'intervenció. I em refereixo amb el Family Approach, que avui presenta la Monique Distra i el Franz Froelich. El Franz té a les seves esquenes més de 26 anys d'experiència amb diferents càrrecs en l'àmbit de la gerència i de la vigilància en diferents centres penitenciaris d'Holanda. Ha estat cap de serveis del centre penitenciari Ben-Jeusen durant 7 anys i en els últims 4 anys ha estat centrant la seva tasca com a cap d'unitat d'aquest departament de pares en aquest centre penitenciari. Aquesta posició li ha permès aprofundir en la gestió dels equips i en la qualitat professional de les persones que treballen, no? El seu objectiu com a cap d'unitat d'aquest departament de pares és superar equilibri i suport als membres de l'equip a fi de desenvolupar aquest family approach. I la Monique Distra té més de 20 anys d'experiència en l'àrea penitenciària. Actualment és assessora, com ja s'ha dit abans, de la xarxa per diversos projectes d'enfocament multiagència dels centres penitenciaris del nord d'Holanda. I aquesta posició li ha permès aprofitar els seus coneixements en dret i en administració pública. La seva tasca principal és la coordinació i la cooperació entre els serveis d'execució penal, els serveis de llibertat condicional i llibertat vigilada i els serveis socials municipals per la reinserció de les persones que compleixen una pena privativa de llibertat, perquè tant ells com nosaltres compartim la idea de que les persones que compleixen una pena privativa de llibertat són persones de ple dret. Al final de la presentació també hi haurà un torn de preguntes i al mig de la presentació posaran un vídeo que estarà també traduït simultàniament. Monique and Franz, we are delighted to... Monique, Franz, és un plaer tenir-los aquí per aprendre més d'aquest projecte Family Approach. Benvinguda, benvingut, tenen la paraula. Bon dia, senyores i senyors. Moltíssimes gràcies per aquesta presentació. Núria, has donat moltíssima informació. Nosaltres hem vingut dels Països Baixos per compartir el nostre projecte de Family Approach, l'enfocament de família. No sé si poden veure la pantalla, si el nostre cap no ho bloqueja. Són molt alts els holandesos. Els volem parlar d'un projecte magnífic. Tenim una hora aproximadament. Aquí veuen dues presons a Holanda que formen part del projecte. Veig que triga una mica arribar a la traducció, però continuo. Aquí tenim aquestes dues presons, Leeuwarden al nord i Feinhausen a la part inferior. Tenen una capacitat per 250 interns i estem portant a terme el projecte Feinhausen. També és interessant saber que hi ha 29 presons a tot Holanda. De promig hi ha 11.000 presos a les presons holandeses. Si ho comparem amb una població que de 17 milions d'habitants, és interessant tenir aquestes dades a mà abans de començar a explicar el projecte. Yeah. Okay, molt bé, doncs seguim. Aquí tenim els continguts de la nostra presentació perquè tots sapin de què parlem. Tenim dades, tenim la cronologia, els objectius d'aquest enfocament familiar, els progenitors, pla estratègic, de reptes i després, al final, un resum. Els parlaré una mica de la política, de com hem arribat fins ara, i Franz els explicarà l'execució. Ell és cap del departament i els podrà explicar com funciona Holanda.
Ahir vam ser visitant la presó d'aquí, així que moltíssimes gràcies. Ha estat molt interessant veure com es treballa aquí i esperem que la nostra història els serveixi d'inspiració. Nosaltres també ens hem inspirat. Hem vist coses que hem dit, ah, això ho podem fer a Holanda també. I esperem que puguem tenir un intercanvi avui i si hi ha qualsevol pregunta durant la presentació, no dubtin en interrompre'ns, ho poden fer també al final, però si voleu ho podem fer en un format interactiu, aixequin la mà, cridin, fes-hi un crit, no passa res, podem respondre immediatament. Bé, això són els continguts de la nostra presentació. Aquí veiem la cronologia, és a dir, com va començar tot aquest projecte. Ja fa molts anys que portem aquest projecte, infants de pares que estan interns, pares i mares, treballem juntament amb una escola del nord d'Holanda, on hi havia molts estudiants que feien pràctiques al Regne Unit, a una presó de Gales. És una presó privada i allà tenen un programa fantàstic. Per tant, la idea d'aquest projecte es va inspirar i es va basar en gran part en aquesta presó a Gales. Tenien Father Wing, aquesta, que era el nom del projecte. Aquests estudiants ens deien a la presó, deien, per què no ho fem també a Holanda? Pensin que a Holanda hi ha programa per a les mares internes, però no pels pares. Hi ha formació, però des de l'any 2012 aquests estudiants ens van preguntar per què no fèiem alguna cosa amb aquesta idea de la presó de Gales. Feia temps que ho volíem fer. Per tant, vam demanar als estudiants que ens informessin de què s'estava fent a Gales, perquè pensaven que potser ho podríem replicar a Holanda. Serà diferent perquè hi ha un 6% de dones entre la població interna, però pels pares no teníem cap programa i ens vam plantejar que no podíem continuar així. Hi ha homes, pares, que estan interns i que no pregunten qui s'encarrega dels fills, qui cuida dels nens i nenes, potser hi ha la mare, un avi, una àvia, però aquest no és un motiu per no fer res amb els pares. També troben a faltar els seus fills i filles, els fills i filles troben a faltar els pares, els progenitors, i això ens va obrir els ulls i per això el 2012 vam dir, doncs bé, l'any següent ho tindrem fet. No, no, ha estat un procés molt més llarg. A Holanda les coses avancen a poc, tot s'ha de dir. Els molins holandesos giren molt a poc. Tenim estudiants que van fer pràctiques l'any 2013-2014, com veiem aquí, i vam organitzar l'any 2015 un simposi i vam pensar, bé, això no és una cosa que hagi de fer únicament el servei penitenciari. Nosaltres som encarregats de que una persona compleixi condemna i hem d'ajudar aquella persona perquè reintegri a la societat. I hi ha organitzacions molt més ben preparades. Hi ha el servei de menors, hi ha la llibertat vigilada, condicional. Ho hem de fer tot conjuntament, perquè la presó de Parc de Gales és una presó privada i rep molta ajuda d'organitzacions voluntàries i rep també finançament de la Big Lottery, la loteria. A Holanda no. A Holanda les presons, els centres penitenciaris són públics i les organitzacions que formen part de la nostra xarxa ens poden ajudar. Reben finançament també per fer projectes. Per això vam organitzar aquest simposi, que és un simposi... Disculpin, hi ha hagut un soroll. Bé, aquest simposi, com deia, a l'hora de sortir de la presó, era el títol, i era un títol que ho englobava tot. Vam convidar les organitzacions, també les administracions, vam veure directors de centres penitenciaris, hi havia directors de presons, i vam pensar que tots haurien de participar en aquest simposi perquè s'havia de fer participar tothom. Això era la base. Després ens vam centrar en la temàtica. Tothom
era molt entusiasta i deien, sí, sí, anem a participar, però això no volia dir res. Vam dir, com ho organitzarem? I vam necessitar 2 anys més per veure com involucrar totes les organitzacions que formen part de la xarxa, personal dels centres penitenciaris, pares, mares. Per això el 2017-2018 vam començar a organitzar el departament de pares, el Parents Fathers Wing. Aquesta és la cronologia del temps que hem trigat en implementar aquest projecte. És un projecte complex. Per què ho fem? Per què aquest enfocament familiar? Nosaltres no treballem en el sector penitenciari, no és la nostra activitat principal, però sí que hi ha 25 infants a Holanda que tenen un dels progenitors o ambdós a la presó. La ponent anterior ja ho ha dit, tenen problemes a l'escola, tenen una major probabilitat d'entrar dins dels circuits delictius, tenen problemes psicològics, i aquest era el motiu per fer aquest projecte. Quan els científics van poder constatar l'impacte negatiu que tenia el fet de tenir un progenitor a presó, ens va animar a començar el projecte. Treballem amb moltes organitzacions a Holanda, hem parlat amb ells de per què volíem aquest projecte i com ho volíem fer. I allà vam començar a identificar problemes. Podem tenir objectius molt diferents. El servei de menors, per exemple, o la llibertat vigilada. Els serveis de menors es centren en els infants i en el fet que s'ha de donar suport als pares, sí, però no és tan important pel servei de menors que es centren en els infants. Per això havíem de fixar la nostra visió i la nostra missió. Vam dir que volíem evitar els impactes negatius que tenen l'empresonament d'un progenitor en els infants. Volem evitar la transmissió intergeneracional dels actes delictius d'una generació a l'altra, de pares i mares a fills, i també volíem evitar la reincidència, volíem reduir la reincidència. Això és el que volem aconseguir amb la presó, oi? Que no repeteixin activitats delictives. I això ho han de fer no per nosaltres, sinó pels seus nens i nenes. Han de veure que l'impacte que té el fet de ser a la presó sobre els infants és enorme. Aquest era l'objectiu per aquest projecte i ha servit de base. Com ja he dit, hem inclòs també personal penitenciari, també els alcaldes dels municipis on es troben les presons, que era el cap del grup de treball, la direcció, com hem vist a l'última fotografia, tots els que treballen en la llibertat condicional, i vam dir que volíem arribar a un acord, a un compromís de totes i tots. És a dir, que en el moment en el que necessitàvem la seva participació, que la gent realment s'impliqués, però no teníem fons, no teníem fons per aquest projecte. Però vam dir, independentment de si tenim fons o no, ho fem o no. I vam dir que sí, vam signar un contracte entre tots els participants i ens vam posar mans a l'obra. Vam crear un grup de diferents organitzacions perquè els directors de presons havien de decidir com executar. I això ho vam fer amb la creació d'un grup executiu. Després hi ha el grup de personal penitenciari. Com hem dit abans, és important implicar el personal penitenciari i, per últim, la comissió dels pares. Sovint fem una cosa per un grup, ens inventem alguna cosa, però després no tots els grups els sembla bé. Hi ha el grup executiu, grup de procés, grup intern i grup dels pares. Pot semblar molt burocràtic, i ho és, però ens va semblar necessari. Sempre ho podíem parar, però havíem de començar amb bon peu i per això vam crear tots aquests grups. Aquí veuen organitzacions holandeses, suposo que no els sonarà, però són els socis que participen en el projecte, en la creació d'aquesta idea, segueixen aquestes organitzacions donant suport. Tampoc és que sigui una cosa molt especial, suposo que vostès tindran alguna cosa semblant. Tenim una casa segura, que és una xarxa provincial on hi ha organitzacions de llibertat vigilada, municipis, representants del Ministeri de Justícia, tots
els socis. Aquesta casa és una xarxa d'organitzacions on es pot parlar, es poden elaborar plans, enfocaments. És molt important comptar amb aquesta xarxa. Aquests, com he dit, són els socis i amb el temps s'hi han afegit moltes més. Abans he comentat els objectius i mirant el futur és molt complex. Es va avançar amb grans dificultats. Pensàvem que el gener del 2019 ja s'hauria pogut executar aquest projecte a tota Holanda, però a Feinhausen, que és una presó, tenim una unitat per a pares. A Leeuward hem començat també amb el projecte i sabem que hi ha moltes presons holandeses que volen una cosa semblant. Hi ha un interès i hem de poder fer que el projecte sigui sostenible a llarg termini. El desembre de 2018 es va inaugurar aquesta unitat per a pares i hem vist un gran interès en altres presons i per això ens agrada venir a explicar el projecte i veure que aquí a Catalunya es poden fer coses semblants. Molt ràpidament els explicaré el nostre enfocament i després Franz ens parlarà una mica més del personal, de les característiques. Aquí veuen el nostre enfocament, tenim el nivell 1, presons amigables amb els infants. Què vol dir això? Doncs que quan els infants entren en una presó, pels nens no és gaire atractiu, però quan entren ahir a la presó, quan van visitar la presó, van veure un cartell molt interessant, tenen una iniciativa molt maca i crec que farem el mateix. És important que quan els infants entrin a una presó hi hagin colors. Els holandesos són molt alts, no? Que el personal s'acoti i es posi al mateix nivell dels nens i nenes per parlar amb ells, que sigui una presó adaptada i respectuosa amb els infants. Així és com hauria de ser una presó. Aquest és el nivell 1. El nivell 2 és aquest enfocament familiar, és a dir, és la gran part del programa, tal com l'hem conceptualitzat. Això vol dir que els pares que participen en el programa, no entraré en detalls perquè això ho farà Franz, el meu company, però hi ha la família, hi ha un plan familiar, cada pare té un pla adaptat. El nivell 2 és on s'inicia la formació d'aquest pla. Hi ha el personal penitenciari, es dona informació a la família, el pare se'ls dona ajuda a les visites, també hi ha el contacte per Skype i videoconferències. L'objectiu, i l'hem aconseguit, és que cada família tingui un pla adaptat. Un pla pel pare, per l'infant, company, companya, avis, etc. I amb el suport d'organitzacions. És un pla adaptat per a cada família. Pot ser, és un pla, com hem dit, individualitzat. Aquest és l'enfocament, no un pla per tothom, perquè no funcionaria, sinó que aquest pla s'ha d'adaptar a cada individu. Hi ha personal preparat per executar aquest pla, que treballen intensament amb diferents activitats, tenim dies en família. Aquests realment són els components que ens serveixen de base. I ara li donaré la paraula a Franz, que ens parlarà d'aquesta unitat de pares. I molt bé, doncs fem una ullada a aquesta unitat de pares. La unitat de pares va ser una tasca no sense problemes. Al principi, l'actitud era bastant crítica. Els presos deien, bé, no sé si això s'adapta a la meva imatge, no és gaire masculí, participaven en un programa, però l'equip del personal penitenciari també va ser reticent, perquè després de passar molts anys treballant en una presó, sempre centra l'atenció en aspectes de control i seguretat. I ara, de cop, els vam dir que havien de treballar d'una manera totalment diferent, amb exigències diferents. Era tot un repte. Havíem d'informar molt bé a cadascun dels membres del personal sobre quins eren els objectius, què era el que volíem aconseguir i havíem de trobar també un personal adequat. Però no he vingut a parlar d'això avui. L'any 2018 vam obrir aquesta unitat de pares.
juntament amb el ministre de Justícia, que va assistir a la inauguració d'aquesta unitat, a la presó de Benhuizen i Leeuwarden, i aquí veiem un cartell on posa unitat de pares, un cartell fabricat per una empresa metal·lúrgica on hi treballen els interns durant la seva estada al centre penitenciari. La sol·licitud per participar en aquest programa té una sèrie de passes. Pot ser un intern mateix qui demani participar al programa. Els interns han d'explicar les raons per les quals volen participar-hi, han d'escriure una carta de motivació i hi ha un membre del personal, un funcionari que es dedica a les relacions amb la família, que fa d'intermediari, podríem dir, entre l'intern i la família. Aquesta figura és molt important. Els interns, com hem dit, han d'escriure una carta de motivació. Després, aquest funcionari per les relacions amb la família convida l'intern a una conversa perquè expliqui les raons per les quals volen participar en el programa. I he de dir que aquesta unitat de pares és una secció, una unitat molt maca, amb una decoració com si fos un habitatge. Hi ha una cuina, televisor, sofà. I la idea no és que els interns vulguin participar perquè és un espai agradable, sinó que la seva motivació ha de ser un desig de treballar amb la família. Si el funcionari té dubtes pel que fa allò que motiva l'intern, doncs es fa una segona reunió per intentar indagar en les raons més profundes. Portem 4 anys treballant amb aquest projecte. És un projecte ben conegut a nivell nacional. Hem aparegut a la televisió holandesa amb aquest projecte i també hi ha moltes mares d'infants amb pares interns que ens truquen i ens diuen: bé, escolteu, el meu marit és a la presó i a mi m'agradaria molt que pogués participar en el seu programa. Després hi ha els socis a la cadena organitzacional, els departaments i les autoritats per a la joventut, i s'encarreguen dels contactes amb els menors d'edat, amb els infants. I aquestes són les passes que s'han de seguir per poder formar part del programa de l'enfocament familiar, per poder formar part d'aquesta unitat de pares. Després hi ha un procés de selecció de les famílies que hi participaran. És important aquest procés de selecció. El que és important, el que és vital, és entendre quines són les motivacions dels pares. També els he dit que aquesta motivació ha de ser comprovada pel funcionari per a les relacions amb la família. El que és important abans d'integrar-se en el programa és que la mare hi estigui d'acord. Si la mare d'un menor diu no perquè no me'n refio, pel motiu que sigui, llavors el pare aquest queda exclòs del programa i hi ha d'haver el consentiment maternal. La mare també juga una funció important a l'hora de comunicar-se amb l'infant. La mare ens ha d'informar de quina és la posició dels infants o la situació dels infants. I una altra qüestió important és el motiu pel qual ha estat sentenciat a presó el pare. Si és un problema, per exemple, d'agressions sexuals, doncs ens trobem davant una situació en què és impossible que aquest pare pugui participar en el programa. Però hi ha interns també que han estat condemnats a l'internament en una secció psiquiàtrica de la presó. Una persona d'aquestes característiques tampoc no és adequada per participar en el programa.
programat perquè solen estar sota tractament psiquiàtric. Un altre component important és el comportament de l'intern durant la seva estada al centre penitenciari. Si consum drogues, si no respecta les normes del centre penitenciari, si hi ha contacte amb les drogues, lluites, baralles entre interns o amb el personal penitenciari, una persona així no tindrà la possibilitat de participar en aquest programa. Cada 6 setmanes avaluem la situació per veure qui són els interns que podrien participar en el programa i després hi ha l'aspecte de la seguretat. I crec que estic tocant un cable amb el peu. És important saber que si ens trobem davant d'un delicte d'agressió sexual, en aquests casos es pot estudiar la possibilitat que el pare pugui participar d'alguna manera en el programa, però si els excloem d'estar a la unitat de pares, no és culpa, evidentment, de l'infant que el pare hagi comès un delicte sexual. Per tant, el pare sí que pot treballar amb l'infant, però no en el context d'aquesta unitat de pares. Al mateix temps, ens asseiem amb el pare i la mare per treballar amb el pla d'execució. Com hem dit abans, cada pla està adaptat, està individualitzat. Aquests es formulen una sèrie d'objectius per a la família. Un objectiu podria ser, per exemple, donar ajuda a l'hora de fer els deures pels infants. Com ho fem, això? Doncs des de fa 3 anys tenim un sistema especial de videoconferència per a persones internes. L'intern rep un ordenador portàtil a la cel·la i pot contactar amb el menor. El que és important és que el personal penitenciari puguin observar què fa l'intern amb aquest canal de comunicació per comprovar que realment el procés benefici els infants. A vegades hi ha problemes de nens que no volen menjar, que no tenen gana, i potser el pare, a través d'una pantalla, pugui ajudar a fer que el nen mengi. Recordo el cas d'una mare que va dir que des que el pare estava a la unitat de pares, feia molt millor la seva funció de pare. Estava molt més integrat en la vida familiar que abans d'estar a la presó. La implicació dels pares és molt important. Els pares, alguns em diuen que és molt difícil estar a la unitat de pares. Abans el pare podia ignorar tota la problemàtica familiar, però ara, si estan a la unitat de pares, s'han d'implicar en la situació dels fills, de les mares, i això per al reclús, això els complica la vida. Quan el nen ha de dir adéu al pare, doncs això emocionalment és dur i això és un repte pels pares. El que veiem aquí, en aquestes imatges, a l'esquerra, és la sala de visita general per tots els interns. Pot ser també per un pare, però són per visites normals, regulars. En canvi, a la fotografia de la dreta veiem la sala de família. Ha estat una sala dissenyada pels pares que formen part de la unitat de pares i podria ser una sala d'estar de qualsevol habitatge, amb sofàs, televisors, un ordenador per jugar a videojocs, un lavabo, i aquí, per descomptat, que és molt més agradable poder rebre els fills i la dona. I és interessant, per exemple, que els pares poden fer servir la cuina, poden preparar un àpat als nens, poden estar-se amb la família,
És com una mena d'habitatge i poden conviure un temps i això facilita també la reincorporació dels pares després de la seva estada al centre penitenciari i això fa que el procés sigui més suau, més paulatí, més orgànic. Fa uns anys hi va haver un pare, la dona del qual estava embarassada, i em va preguntar, Franz, si podia banyar el nen. Era una situació nova. Vam anar a una botiga, vam comprar una petita banyera per a nadons perquè el pare pogués banyar el seu nadó acabat de néixer. I aquest va ser un moment molt maco. També ens plantegem oferir cursos de formació per a pares. Treballem amb organitzacions externes, com una que se'n diu Exodus. Per fer una formació sobre el paper de pare, perquè hi ha molts pares que no han tingut un referent patern, no?, que exercís com a pare la seva vida, o poder tenir un pare que també havia estat intern a la presó i, per tant, havia estat d'alguna manera un mal exemple. També fem tallers sobre xarxes socials, sobre l'impacte de les xarxes socials en els nens i nenes. Com a pares, no sempre volem que els nostres fills es vegin exposats a tot el que circula a través dels mitjans de comunicació i les xarxes socials. Per tant, fem un curs també sobre com protegir els menors. Acabem de viure una pandèmia. A Leiden vam organitzar un congrés durant el qual vaig poder parlar amb dues dones joves que havien tingut un pare a la presó i en aquell d'aleshores no hi havia cap programa de suport. Es van assabentar del que estem fent actualment i les vam convidar com a referents, no?, perquè ens expliquessin com va ser per elles la situació de tenir el pare a la presó i poguessin compartir les seves experiències. Els experts per experiència pròpia, no?, que en diem. En la nostra secció, en la nostra unitat de la presó, també ens hem organitzat per tal de garantir que els pares no només treballen individualment, sinó que també col·laboren entre ells. Fem grups de treball i de debat per tal de poder traçar xarxes de suport. Hi ha un exemple que és molt bonic, de fet, al respecte. Tenim dos telèfons, per exemple, en aquesta secció. I, sí, deia dos telèfons. Quan algú utilitza el telèfon excessivament, fa que els altres no puguin trucar. Aleshores, hi tenim una targeta groga i una targeta vermella, que a vegades aixequem per indicar que és hora de penjar perquè els altres també necessiten trucar. És una manera de fer que els pares col·laborin i prenguin en consideració les necessitats dels altres. D'altra banda, hi ha un conjunt d'activitats familiars, al mínim un cop per any, i adopten un format esportiu, de jornada esportiva, amb la participació de totes les famílies. És, de fet, molt divertit, molt agradable. És, a més, molt bonic veure com les famílies cooperen les unes amb les altres en el marc d'aquestes activitats. Aquí veiem, per exemple, aquest castell d'aire, inflable, però, en fi, hi ha un munt de jocs, eh? Genera molt de relax. A mi realment se m'omple el cor quan veig aquestes activitats tan boniques, amb tanta cooperació. També tenim un campament d'estiu o de primavera,
organitzat per un col·laborador extern que es diu Exodus. Ells tenen un munt de voluntaris que ens donen suport en el marc de la nostra organització. És, jo crec, un campament molt amem. Els nens i nenes, durant 4 dies, comparteixen temps amb els pares, des de les 10 del matí i fins a les 4 de la tarda. Deia, passen temps amb els pares i mares, duen a terme tot un conjunt d'activitats, com per exemple cuina, manualitats, música. En la darrera ocasió van fins i tot publicar una cançó rap molt bonic i cap al capvespre es poden retirar a una mena de granja, habitatge, on els voluntaris i el personal d'Exodus organitzen altres activitats conjuntament amb aquests nens. I el que m'expliquen els pares interns és que han sorgit moltes amistats noves entre els nens i nenes, perquè nosaltres no ens adonem, però pels nens i nenes, compartir la seva experiència amb situacions, amb nens amb situacions similars, per saber què fa que les coses millorin, doncs és molt positiu. Aquest any tornarem a organitzar un campament i, de fet, pensem que és extremadament positiu com a pràctica. El 18 de maig organitzarem un brunch. El 18 de desembre, perdó. Deia, organitzarem un brunch amb tothom i farem creps. Els nens menjaran creps. És un dia també molt amè. Ara m'agradaria també parlar de la composició de l'equip. Per nosaltres és molt important prendre en consideració l'equilibri entre homes i dones. Ara bé, el més important és també observar les diferents competències, no? Perquè, esclar, les tasques en una àrea i en una altra són, doncs, molt diferents en relació a... Bé, requereix una actitud més creativa, però també cal trobar un equilibri, perquè no ens hem d'oblidar que estem treballant amb reclusos en presons i hem d'atendre quins són els principals problemes entre reclusos. És molt, molt important tenir-ne consciència. I després hi ha la qüestió dels tutors. Cada persona és tutora de diferents reclusos. Per tant, cada 2 setmanes s'entaulen converses, s'aixeca acta d'aquestes converses i debats per saber com està el reclús, com està la família, quins canvis hi ha hagut. I, evidentment, és important que la informació estigui actualitzada en tot moment. També és important fomentar la motivació del personal, la motivació per treballar amb pares i fills. I, com hem dit al començament, a vegades, en aquest àmbit fallem. A poc anem aprenent, però a vegades fallem. Ara tenim un curset que adopta un enfocament sistèmic. Ens interessa saber d'on venen alguns dels comportaments dels reclosos, com va ser la seva pròpia educació, com va ser l'educació del pres, quins exemples va tenir, en fi, en quina casa va créixer, no? I m'agradaria dir que ha estat una tasca molt important per als nostres equips. Aquesta formació sistèmica ha donat resultats molt, molt, molt positius. És també important destacar que els reclosos, els interns, han d'adoptar aquest punt de vista sistèmic i també és important que el personal de presons s'impliquin. És també important que, conjuntament amb els pares, amb els interns pares, es treballi en l'àmbit del paper de la paternitat
el desenvolupament d'aquest paper de pares, treballar les addiccions en cas de que n'hi hagi. També farem atenció a la temàtica del treball. Tenim una empresa fora de les presons i també una empresa de formació perquè els presos es puguin formar i poder, doncs, així millorar la seva empleabilitat futura, la seva potencial i futura reintegració social. I, evidentment, sempre, sempre reflexionem sobre nous programes, nous desenvolupaments. Els estudiants hem començat a reflexionar sobre la nostra col·laboració amb la Universitat Politècnica. És una col·laboració molt propera. I, de fet, hi ha molts estudiants de la Universitat Politècnica que estan desenvolupant nous productes conjuntament amb nosaltres. Tenim un taller d'orientació orientat al programa familiar amb tot tipus de programes i cursets, moltes converses també amb els pares, molta col·laboració amb la Universitat Politècnica i això, doncs bé, dona resultats molt fructífers. Els estudiants són molt creatius. És important que es dotin de nous marcs de referència i és molt interessant veure que aquest creuament entre estudiants i personal penitenciari pot donar resultats molt interessants. També hi ha una altra qüestió rellevant. Per poder començar a treballar en l'àrea de pares, col·laborem amb la direcció de la presó. És molt important que la direcció estigui preparada també per implementar un programa d'aquesta naturalesa. La col·laboració amb els diferents associats de la cadena organitzativa és rellevant. Tots són importants per assolir l'èxit. Tot el suport que puguem obtenir-ne. Els funcionaris de família també són molt importants, tenen un paper rellevant, són els que mantenen el contacte en tot moment amb la família. Si, per exemple, la mare i el fill han visitat el pare, però hi ha altres dies en què poder el nen va sol a visitar el pare o la nena, doncs és important que aquest treballador familiar faci una trucada telefònica per saber si ha anat bé o si s'ha de canviar alguna cosa. També és important prendre en consideració els riscos i necessitats del menor. Comptem amb un programa diari en el qual bé, es divideix les tasques entre esport, formació, esbarjo. Els pares han de tenir el seu propi programa d'actuació, el programa familiar, el que hem dit anteriorment. I bé, han de vigilar doncs, els contactes a través de videotrucada. Això és un valor afegit. Abans hem dit que és molt important que els nens tinguin aquest contacte, no? Bé sigui mitja hora, tres cops per setmana, per tal de, no ho sé, que els pares puguin ajudar-los a preparar els exàmens, etc. El nombre de trucades pot augmentar o disminuir en funció de les circumstàncies, és molt important. També veure com funciona el que anomenem nosaltres la sala familiar, no? És a dir, el feedback que ens donen els pares interns és que els encanta. Estan en un entorn proper amb els seus fills, poder-los abraçar, xutxar, fer-los un petó, cosa que a la sala de visites d'una presó és molt difícil. I a continuació us posaré un vídeo. A nosaltres se'ns coneix a nivell nacional. Ja deia un programa de televisió d'actualitat que té molta tirada a Països Baixos i que parla de la unitat de pares, l'àrea de pares, per tal de visibilitzar la importància d'aquest programa. I així veurem una mica les presons holandeses per dins.
tenia molta por el meu fill, es pensava que aquí hi hauria molts lladres, em diu aquest senyor. Richard compleix condemna de 4 anys i la primera vegada que els seus fills el van visitar van passar molta por, hi havia molts crits, era impossible comunicar-se a través del vidre. Els meus fills volien realment veure el seu pare, per això els vaig dur, però no va ser gaire positiva l'experiència. Ara el Richard està a l'entitat penitenciària de Penhausen i allà el grup de pares les coses funcionen molt millor. Està molt bé, és fantàstic. Aquí poden compartir temps amb els fills. Aquí veiem un mural d'un ex-pres. Aquí tenim una mascota, les papallones fetes a mà. I tota aquesta decoració correspon a una actitud doncs, adaptada a les necessitats dels menors per tal de limitar els danys derivats de la sentència dels pares en els fills per tal de que se sentin més segurs, que pateixin menys traumes degut al que pugui estar passant el seu pare a la presó. Els nens i nenes venen aquí a passar el dia de pares i fills, si fan cursos, sempre en aquest context de l'àrea de pares, que compta amb un espai destinat a activitats, a l'esbarjo, on pares i fills poden compartir temps 2 hores i mitja cada setmana per tal d'enfortir els vincles familiars. Aquesta sala és, d'altra banda, molt important per tal de fomentar la interacció entre pares i fills. No només una hora a la setmana, sinó durant 2 hores i mitja, més temps. És molt important. Què és el que més t'agrada fer amb el teu papi? Doncs el que m'agrada és parlar sobre les nostres vides, també jugar a cartes. Estàs preocupada pel teu pare? Parlem... A veure, jo abans estava molt preocupat per tot el que podia anar malament, però ara veig que el meu pare està molt millor i estic molt més tranquil. Tenim 25.000 nens a la presó i, segons la recerca, aquests nens presenten més problemes de depressió, de por i d'estrès. També problemes de comportament i d'aprenentatge. Fins que arriben a l'edat adulta, vaig parlar amb una nena que em deia hauria estat molt més fàcil per a mi dir que el meu pare havia mort, que no dir que el meu pare havia comès tal delicte. Perquè si el meu pare hagués mort, doncs la resta haurien tingut compassió envers mi i m'haurien cuidat. I ara pensen segurament, si el teu pare ha fet aquest delicte, doncs malament anem. Pensen que jo potser també soc una mica com ell. Una visita a un progenitor a la presó genera por, estrès. I l'any 2017 el defensor del poble va dir que no hi ha cap presó a Holanda amable envers els nens, adaptada als nens. Actualment en tenim 2, però n'hi ha d'haver més. Més presons adaptades als menors. Serà bàsic per als nens, és vital per als nens, perquè els nens i nenes els fa vergonya que els seus pares estiguin a la presó, tenen la sensació que no valen res i va en detriment de la seva pròpia imatge. Com es pot formar un vincle amb els progenitors si els pares són a la presó i no els reconeixem quan surten de la presó? No els reconeixem com el pare. Aleshores, també tenim durant 3 dies a la setmana una reunió a través de Skype. Bé, jo sempre estic per allà, ell està amb els fills en línia. Creu vostè que ell pot fer el seu paper de pare millor que abans? Doncs sí, sens dubte. Pot parlar amb ells, pot parlar també amb mi. Si té algun problema amb els deures, els nens em poden trucar. Jo tinc un llibre de text i els ajudo a fer els deures. És molt maco poder ajudar-los. A vegades tinc la sensació que tens més bon contacte amb el teu pare avui? Sí, sens dubte, diuen tots dos. I això com funciona des del teu punt de vista? Clar, és que el puc tocar, no només a través d'un micròfon, parlar amb ell, sinó tocar-lo. També el telèfon mòbil ens ajuda molt i podem fer activitats conjuntament. Quan el vincle entre pares i fills millora i és més estret, implica que els nens tindran menys problemes, es preocuparan menys. Hi ha molts nens que no sabien ni tan sols com era una cel·la. Tenia la sensació que el pare estava ficat en un forat, amb un vestit taronja o amb una cadena al peu.
tenien aquesta sensació. Per tant, és molt important que els nens tinguin una imatge exacta sobre com és estar a la presó. Aquí veiem una imatge de la biblioteca. Què tal? Com estàs? Estàs més tranquil ara? Sí, he vist que la major part de les persones que són a la presó són persones amables, que tenen contacte amb la seva família, fomenten el contacte amb la família, són pares que estan motivats de manera positiva i volen tenir un paper actiu i proactiu en la vida dels seus fills. I ens parlen d'això, precisament. Sí, és clar, parlem de tot, de les coses domèstiques, de la casa. En altres àmbits es parla de la presó, de la vida a la presó, del lloc en què ens hem equivocat, dels errors. Aquí no. Creuen vostès que la reincidència és inferior per a aquells pares que estan a l'àrea de pares? Sí, sens dubte. Els pares reincideixen menys, és a dir, acaben tornant al circuit criminal en menor mesura. També és important que vegin l'efecte positiu en els nens, no? Els fills de les persones empresonades tenen una major probabilitat d'entrar en el circuit criminal i en aquest cas no és així. Veiem com aquests programes estan ajudant molt a molts països a, diguem-ne, mantenir els nens pel camí correcte. Sí, i això què és, papi? Doncs molt bé, has de seure aquí? Sí, has de seure. A mi em fa molt feliç veure aquest programa. Hi ha només dues presons en què s'aplica aquest programa. Doncs és una vergonya. És una vergonya perquè crec que hi ha moltes famílies que es trenquen precisament per això, no? No és pas divertit. Has de travessar aquesta situació, has de passar per tot aquest temps conjunt i si tens el suport que nosaltres donem en aquesta presó de Finhausen, doncs es pot aconseguir. Un detall molt divertit, no?, per explicar-vos. El pare aquí, que acabeu de veure, en Richard, doncs segueix estant pres i segueix a l'ala de pares. Bé, evidentment, tot aquí sembla molt bonic, però també hi ha desafiaments, perquè encara no hem arribat al punt on volíem arribar. Estem molt orgullosos del que hem aconseguit fins avui. Ara bé, no deixa de ser problemàtic, no deixa de ser difícil garantir que tots els associats a aquest projecte segueixin implicats, perquè, evidentment, comptem amb diferents objectius. D'una banda, tenim les nostres pròpies tasques com a organització, com podem anar agrupant totes les tasques en tant que organització i extreure els màxims beneficis possibles. Franz ens ha explicat el tema de la gestió del personal, oi? El tema de fomentar l'interès del personal i l'interès i entusiasme del personal. I hem de seguir dedicant-nos a això i això és difícil. Ara bé, després hi ha el tema del finançament. El finançament sempre és ben difícil. El funcionari de família és una tasca fonamental a la presó. Ara bé, aquest càrrec no existeix. És un càrrec que hem hagut de desenvolupar en aquesta presó, en aquest centre penitenciari, i ho hem aconseguit perquè el nostre director creu en aquest enfocament i ell ens ha dit això, i ens ha dit, crec que és important invertir en aquest personal de relació amb les famílies, i ho vull fer. És difícil, però ho hem aconseguit. Hi ha aquí algunes condicions que crec hem d'anar superant progressivament i per això ho volia referir aquí. Després hem arribat a algunes conclusions. Ara bé, a mi el que m'agradaria és llegir-los una carta que vam rebre i que és d'una mare, una carta breu, ara bé, molt il·lustrativa del projecte pel punt de vista de la mare i dels nens. Diu, quan vam saber que el meu excompany havia d'ingressar a presó durant un any, el meu món es va derrumbar. Com els ho diré als nens? Portem molts anys separats. I com totes les parelles separades, doncs tenim els nostres problemes de comunicació. Ara bé, tenim fills en comú i sempre hem intentat que els nostres fills de 10 i 12 anys no se n'assabentessin dels problemes de parella que hem tingut. Nosaltres no ens atacàvem els uns als altres i volíem que els nens ens estimessin a tots dos per igual. Ara bé, és una situació molt difícil. Què passarà ara, ens dèiem? Aleshores, junts vam explicar-los als nens amb un llenguatge adaptat al que havia passat i per què el pare havia d'entrar a la presó. I els vam dir que el pare no era dolent, però que havia comès un error.
s'havia equivocat, havia fet quelcom que no es podia fer. Els Països Baixos et donen un càstig, que és la llei, és així, deien. Aleshores, després de que altres persones haguessin sentit aquesta realitat, tots els nens els preguntaven si encara estimaven el pare. Per ells era molt important. Deien, no rebutgeu el meu pare, perquè ens feu mal a nosaltres i ens rebutges també a nosaltres. Durant el temps que van estar a presó, els nens podien fer trucades per Skype un cop per setmana amb el pare, i en moments importants, com per exemple l'aniversari, doncs també podien connectar per Skype. El podien veure una estoneta per Skype i veien que ell estava bé, que les coses li anaven bé, que hi havia una sala bonica, aquesta sala familiar, un lloc, de fet, molt bonic, molt acollidor, amb jocs, etc. I moltes vegades el meu ex duia, no sé, un pastís per menjar i la veritat, ens vam passar molt bé. En aquesta sala, primer abraçaven el pare, etc. I després es treien les sabates i jugaven amb mitjons i saltaven sobre el sofà. Per mi era una senyal de que estaven bé, còmodes i a gust en aquest saló. I per això doncs es passejaven sense sabates, amb els mitjons, anaven a buscar cafè pel pare, tornaven i es trobaven amb altres persones que hi havia per allà i sabien que eren lliures de circular per allà. Hi havia molt personal, penitenciari, de vigiliança, i eren molt amables el personal de seguretat amb els nens i nenes, i doncs bé, sabien que també eren amables amb el pare. La meva filla l'altre dia em va dir que per ella va ser una època agradable, podien, perquè clar, anàvem junts a la presó, duíem entrepans a la... al cotxe, vèiem el pare, fèiem coses junts, parlàvem amb el pare, fèiem jocs, i la veritat, ens ho vam passar molt bé. Nosaltres, com a família, no ho havíem, ho havíem deixat de fer, perquè érem pares separats. Per tant, per la meva filla va ser positiu. Una vegada vam també dur a l'àvia i a la germana amb la seva nova parella i el meu nou nòvio ens ha acompanyat en un parell d'ocasions. No era, en fi... En els meus fills els va fer bastanta gràcia, no?, veure el meu nòvio amb el seu pare. Era una confirmació de que ho fèiem tots junts, que tots apoyàvem el seu pare. Aleshores, va ser una època que ha tingut un impacte positiu en ells, sens dubte, i també negatiu, però crec, sincerament, i espero que el dany s'hagi vist limitat precisament pel fet que hem treballat conjuntament. Actualment, els nens estan força bé, el visiten cada cap de setmana, tal com ho feien abans de que ell hagués entrat a presó, i tot està anant la mar de bé. Aquesta carta, us deia, l'hem rebut, ens la va enviar l'exparella d'un pres i em feia il·lusió llegir-la davant de vostès perquè vegin doncs, l'impacte que ha tingut la unitat de pares en aquesta família. Sens dubte és una situació desagradable, però no es produeix un dany addicional degut a l'encarcelament, sempre que es pugui evitar. I aquest és el missatge que volem traslladar. L'empresonament, el complir una condemna, és una realitat inqüestionable. Ara bé, si es pot evitar el dany als nens, ho hem de fer. Ho hem de fer. Si podem fer-ho, ho hem de fer. Junt amb associats interns i externs, junts tots i totes. Doncs fins aquí la nostra història. Espero que els hagi resultat interessant i que tinguin moltes preguntes. Ens encantaria respondre a totes les preguntes que puguin tenir. Bueno. Lo primero quería daros las gracias porque la verdad ha sido súper, súper emotivo escucharos y súper inspirador. Je zit nog op de verkeerde channel, volgens mij. Ja. Vale. Ha sido súper inspirador y os doy muchísimas las gracias. Y la verdad es que una de las, bueno, me había apuntado como varias preguntas, pero se han ido resolviendo a lo largo de la ponencia, pero sí que me he quedado con la duda, sobre todo porque vas pensando todo el tiempo en cómo aplicar aquí, en nuestro sistema, ¿no? Y me he quedado con una duda así como muy objetiva, que era de qué número de personas estamos hablando dentro de esta unidad de padres, del ala de padres, qué número de padres hay de interno. Era esa duda. Gracias. Doncs, si es fixa,
si hi ha una ala de una unitat de pares, triga un temps, no l'ompliran des del dia 1 amb tots els pares, però amb els anys, amb el temps, doncs es va coneixent més, et coneixen millor, requereix un temps. Allà nosaltres també vam haver de construir ponts per veure quina era la millor manera de trobar els interns més adequats. A la presó de Feinhausen hi ha 600 presos i a la unitat de pares hi ha 23 pares que estan allotjats en aquesta unitat de pares. I hi ha una llista d'espera. No són gaire els 23, però bé, estem tot just a l'inici. I és interessant també dir que Lee Varden i a Feinhausen ja funciona bastant bé, però a Feinhausen hi ha una altra unitat amb 250 presos. La presó està dividida en blocs i allà també començarem a implementar una unitat de pares. El projecte s'està ampliant i al mateix temps nosaltres vam poder crear una unitat de pares. Si ho comparem amb el que vam veure ahir, vam veure una unitat amb un programa especial per a pares i al principi era difícil que la gent anés a aquesta unitat de pares, però ara que tenim més coneixement, ara que la gent ens coneix millor, cada cop hi ha més pares que sol·liciten ingressar al programa. S'ha de començar. Tenim la sort de comptar amb un lloc físic, no?, on poden allotjar-se aquests pares. Si no hi haguessin prou pares, hi hauríem de posar altres interns. És positiu tenir una unitat independent per a pares i s'hauria de fer en unitats independents, però perquè no estiguin junts amb altres presos, però no sempre és possible. Hola. Jo volia preguntar sobre el nivell de conflictivitat al departament i si han notat molts canvis en interns que han passat d'aquest departament, d'un departament ordinari al departament de pares. Bé, podríem dir que ara ja no hi ha cap nivell de conflictivitat. Sí que de tant en tant potser hi ha algun crit, però baralles físiques realment no n'hi ha cap. Aquesta unitat de pares té a veure amb el fet que són presos, són interns, s'ha fet un cribatge, se'ls ha estudiat i se'ls ha avaluat inicialment. I hi ha un objectiu claríssim, que és afavorir el desenvolupament dels infants. Si són aquesta unitat de pares, la gran diferència és que en el mòdul normal, diguéssim, sempre hi ha crits, sempre hi ha moviment, soroll, sempre hi ha una tensió. En canvi, el mòdul de pares no existeix aquesta tensió. És realment sorprenent i això també ha ajudat a que el personal d'altres mòduls de la presó canviïn també la seva opinió. Al cap i a la fi deien, bé, és que realment el que es fa en aquest mòdul de pares és molt diferent. No sé si amb això he contestat la seva pregunta. Sí? Bon dia. Des del xat, la Núria Ibáñez ens pregunta si existeix algun tipus de programa a Holanda en el cas de que el fill també estigui complint una pena privativa de llibertat en un centre de justícia de menors, perquè és habitual que si els progenitors estan a la presó, també de vegades el fill també estigui intern en un centre de justícia juvenil. Si compteu amb algun programa per a aquests casos? Ontzettend boeiende vraag. Wij hebben het nog nooit meegemaakt. Molt interessant aquesta pregunta. No, mai s'ha donat aquest cas, per tant no tenim un programa específic. Però em sembla molt interessant i per investigar-ho. De moment la resposta és no hi ha cap programa, però ens ho haurem de mirar. No preparar perquè jo sé, no s'ha donat aquest cas. Hola, jo anava a preguntar, jo iba a preguntar exactamente lo mismo, porque trabajo en un centro de justicia juvenil. Y también nos pasa, ¿no? A veces los chicos nos dicen
Bueno, mi padre también está en la cárcel, para mí esto es normal, desde pequeño he ido a hacer las visitas. O estoy aquí porque como mi padre ha entrado a la cárcel, pues yo he dicho que yo también entraría. Entonces, todo esto, ¿cómo se podría trabajar? Gracias. Doncs bé, si un infant ja està en una institució de menors, és molt més difícil. En aquests casos, potser s'han equivocat. Hi ha pares que tenen nens que són a casa i tenen una vida normal. El que es tracta és d'ajudar aquests pares i fills per demostrar-los que no és divertit ser a la presó i que el pare és a la presó i ha d'acceptar la seva tasca paterna. Ens volem assegurar que els nens i les nenes no repeteixin l'error que ha comès el pare. I jo afegiria que a Holanda hi ha presons, centres de menors, però no estan empresonats. No sé com funciona el sistema aquí, com està estructurat aquí a Catalunya, perquè desconec, però és interessant perquè fins ara mai m'havien preguntat com funcionen aquests centres de menors. I és... sí, podríem mirar d'estudiar aquesta qüestió. Per últim, en el xat, la Montse Olmo ens pregunta també si els presos tenen algun benefici penitenciari afegit a part del vincle amb els fills, a nivell de permisos, tercer grau, algun benefici d'aquests. Crec que sí que hi ha algun benefici afegit. D'entrada, tenen molt més contacte amb els fills i filles, amb videoconferències, Skype. Els pares tenen més contacte, com hem dit, amb els nens i amb visites més regulars. I mirant l'aspecte de la reintegració en la societat, és molt important també. Quan el pare ha complert la pena, posem per cas que un pare treballa per reformar el vincle amb la família, per reconstruir el vincle amb els infants, allà hi ha un benefici claríssim. Hi ha hagut situacions en què el pare potser va poder anar el primer dia d'escola del nen, no? Són moments importants pels nens, per exemple, el primer dia d'escola o quan té una obra de teatre. El pare pot demanar un permís per anar a assistir a aquests actes. Això mostra una motivació, dona la possibilitat de fer coses. I, per tant, sí, el programa té beneficis, però ha de ser tot per interès del menor, no per interès del pare. Buenos días. Què passa quan les pares hi ha una mala relació i ens trobem tots amb els nens i els nens doncs, moltes vegades no volen anar al pare doncs, perquè no, la mare no vol, no? I què passa? O com ho feu en aquests casos? Ja, dat is... Eigenlijk is dat heel jammer. Doncs és una llàstima realment això, quan es dona aquesta situació. I sí que passa, eh? Una de les condicions per accedir al programa és que la mare hi ha d'estar d'acord. Sé que en algunes famílies no tot funciona tan bé, potser els pares estan divorciats, potser hi ha una relació d'amor i odi. Si la mare no entén que el contacte del menor amb el pare és tan important, doncs allà no hi podem fer res. El que intentem fer en aquests casos, quan veiem que aquesta és la situació, potser els serveis socials podrien ajudar i explicar a la mare que, o d'explicar-li a la mare que no és, no té res a veure amb la mare, sinó que és per beneficiar els nens, és beneficiós que puguin tenir un contacte amb el pare. Si realment la pare
la mare no vol, perquè sense l'autorització materna no es podrà fer, doncs a vegades els serveis socials han estat amb la família, a vegades no, simplement es neguen rotund, però seria una llàstima que no es poguessin acollir al programa per aquest problema. Hola. Bueno, yo tenía dos preguntas, una ya la acaban de resolver. Otras en los criterios de exclusión que habéis comentado, habéis hablado de violencia sexual. Yo quería saber si la violencia sexual, como para excluirlos, es violencia sexual contra menores o cualquier tipo de violencia sexual. Y después también si contempláis incluir cuando hay violencia de género. No sé si lo habéis explicado, yo me he despistado en la ponencia. Y la violencia contra las personas. Quiero decir que son delitos que los excluyen directamente o hay posibilidades de que los incluyan en el programa de padres. En principi és el vel, doncs en principi, si has estat condemnat per un delicte sexual amb menors, contra menors, això t'exclou del programa. T'exclou de poder integrar-se al mòdul de pares. Però no vol dir que no puguis participar al programa de l'enfocament familiar. Segueixes el mòdul general, però pots fer servir la sala d'estar familiar, però sempre amb un servei de protecció de menors, etc. No sabem exactament com es desenvoluparà la visita, no? No volem que passi res dolent al programa. Com hem dit, tot s'individualitza. Hem dit que hi ha una exclusió per un delicte sexual, però hi ha diferents delictes sexuals, hi ha diferents casos, no? Per tant, depèn del cas, s'analitza si aquesta persona pot o no pot integrar-se al mòdul de pares o s'ha de quedar al mòdul general. I demanem a les organitzacions externes, als col·laboradors externs, potser el pare diu que vol participar al programa, però potser els nens tenen por al seu pare i no volen. Són coses que nosaltres no sabem. Potser a mi m'expliquen una cosa o al Franz li expliquen una altra cosa. Per tant, és importantíssim treballar amb tots aquests col·laboradors externs. S'ha de mesurar bé, s'ha de valorar individualment cada cas. No es pot dir un sí o un no. Sempre ho hem d'analitzar tot, amb tots els actors, i hem de redactar un pla, i per això hi participa també el pare i els nens. Res, bueno, primer, moltes gràcies per l'exposició. Després, la pregunta que tenia era si hi havia algun programa semblant però enfocat a mares. Si hi havia algun mòdul de mares dins de presons. Sí, sí, efectivament. Tenim mòduls de mares. Al sud d'Holanda hi ha la presó de dona on les dones poden estar-hi amb els fills durant els 4 primers anys de vida dels infants. La política holandesa és que fins als 4 anys els infants poden estar amb la mare interna a la zona d'Utrecht, al centre del país. També hi ha un programa especial per a mares preses. Ja hi havia més opcions, hi havia més programes enfocats a les mares. No sé si existeix un mòdul de mares, però sí que a la presó hi ha espais, no hi ha unitats de mares, però hi ha programes per a mares amb infants que estan a la presó. Última. Moltes gràcies per la vostra aportació. M'agradaria preguntar-vos, suposo que us heu trobat
resistències en el sistema a l'hora d'implementar incredulitats, i si ara porteu dos ales de pares és perquè, bueno, no? S'ha d'anar a poc i com es fa front a aquestes dificultats a nivell de professionals, de falta de creença, de posar fre, no? De incredulitat, si és, o igual són les dues coses, si és a base de, no només no, de demostrar resultats, mira la cara, mira, no? Mira aquest vídeo, mira, no? La cara dels nens, mira la cara de les mares, formació, però no sé si hi ha d'haver també directrius. Saps què seria el més recomanable per nosaltres, que ens trobem també en aquest punt, de què seria recomanable per nosaltres de la línia a seguir, de directrius clares, de això s'ha de fer així, aquesta, no? Ara, a partir d'ara, doncs, hi haurà aquest material, o això s'ha de tractar així a les famílies, sap, no? Una mica, sabem vos la vostra experiència, que, quina és la recomanació que ens faríeu en aquest sentit. Ik zou zeker beginnen met bijeenkomsten voor het personeel. Doncs bé, jo organitzaria reunions pels funcionaris penitenciaris. És molt important a l'hora d'iniciar un programa com aquest. Quan comencem, jo sempre recordaré que vaig parlar amb diferents funcionaris de presons i em deien, ah, tu ets dels... la secció de les abraçades, la unitat de les abraçades. La gent ve aquí per complir condemna i no perquè es puguin abraçar, em deien certs funcionaris. Aquests vigilants de les presons que estaven acostumats a obrir i tancar portes, els va resultar molt difícil assimilar aquest programa. Jo començaria fent reunions amb els funcionaris de presons per veure quins d'aquests funcionaris podrien participar en aquest programa. Han de sentir-se atrets pel programa, s'ha de començar creant un suport envers el programa entre els funcionaris. No sé si aquí hi ha moltes organitzacions externes que puguin ajudar. Jo també organitzaria una reunió amb aquestes organitzacions externes i amb els directius d'aquelles organitzacions per veure com poder col·laborar. Hem vist fortes resistències, no només entre els funcionaris de presons, i ara estan, per cert, encantats de treballar amb nosaltres en aquest programa. També hem vist resistències fora. És important començar amb reunions, explicant el contingut, explicant com es vol configurar el programa, demanant també la seva opinió sobre... perquè cada funcionari, cada treballador de presons s'involucri en el programa. Això és el que hem après... fent assaig i error, també, amb el que també hem fet, i ja ho he dit abans, el que sovint passa és que hi ha gent que té una actitud molt crítica envers aquest programa. Li diuen el mòdul de les abraçades, no? Aquest terme ja em diu molt, no? Però jo vaig convidar molta gent que vingués a visitar el mòdul de pares, perquè la gent... veiés que és molt diferent el que s'imaginen, no? Han pogut veure com són els interns que s'hi allotgen i què fem amb ells i com es comporten. I si hi ha alguna altra pregunta, sempre ens poden enviar un correu electrònic i si volen venir a visitar la presó de Benhuizen, rebrem amb les mans obertes perquè puguin veure com és la unitat des de dins.